agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundut Revolution, la fuerza imbatible. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de la Safor. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. Hola, molt bona vesprada. Comencem puntuals la cita amb el magazín a Telesafor. Esperem que hagin disfrutat o descansat este cap de setmana. Nosaltres podem dir, tot l'equip de Telesafor, de la televisió de Gandia i la comarca, que encara tenim aquesta resaca positiva d'aquesta gran festa de la poesia, Festival de Poesia d'Oliva, que varen poder seguir vostres en directe i acompanyar-nos divendres com cada any. Enguany ha estat un motiu doble de festa, perquè parlar de poesia, parlar d'Oliva, parlar en definitiva de la poefesta és fer referència obligada a Francisco Brines, que, per això diem, lo de doble motiu de festa, a més se guardó de Premio Cervantes, que continuen celebrant-ho no només a Oliva, sinó a tota la comarca de la Safor. Però la vida continua i avui volem replicar el testimoni d'una persona que la veí de Gandia, que la setmana passada, el dilluns concretament, li van donar l'alta en l'Hospital Francesc de Borja de Gandia després d'estar concretament 11 dies ingressat, 8 dies en la UCI per donar positiu Covid-19. Volem parlar amb ell, Alfredo Gironès. Alfredo, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, abans de res, que és un plaer, la veritat, parlar amb tu ja en casa, després uns dies ja d'estar tranquil·lament en casa i que el resultat d'aquest cas de Covid-19 hagi estat més que satisfactori. La primera pregunta, com te trobes actualment? Pues la veritat és que per lo greu que vaig entrar, hasta els metges diuen que molt bé. M'he recuperat prou fort, prou bé, encara en càncer, sobretot és el cansament. Jo vaig entrar per falta d'oxigen, en un estat molt baix d'oxigen, van agafar en la UCI, però de forma superurgent. Entonces, la meva capacitat pulmonar era mínima. Entonces, clar, el que ara més notes això, el cansament. Intenta, a la mínima que fas un esforç, notes cansament. Clar, però jo suposo que estaràs molt ben arropat. Després em parlaràs de com han portat tot aquest temps la teua dona Beatriz i els teus fills, Ivan i Natàlia. Però abans, 8 dies has estat en la UCI, després un dia en planta Covid i després 2 dies en planta normal, per dir-ho d'alguna manera. Sí. Però com va començar tot? ¿Vas a comenzar a notarte algún síntoma? No, yo sí, vais a notar síntomas, pero no de COVID, sino síntomas de que anava apagant-me. Yo anava apagant-me, yo cada día em costava més anar a treballar, cada día em costava més alçar-me, no calma la sabata, i clar, però no notava ningún síntoma COVID, ni calentura, ni perd de gust, res. Clar, jo sóc un cabota i jo al metge vaig i la meva dona em va obligar a anar. Vam anar allí i efectivament estava... jo havia passat el Covid fa possiblement 2, 3, 4 setmanes i no vaig ni enterar. Però em va quedar el bitxet ahir.
va agafar falta d'oxigen meu, algun defecte meu, i va atacar ahir, i en cinc dies em va deixar exprimir totalment, totalment. Però jo vull remarcar, vaig fer proves Covid i mai vaig ser positiu, sempre així negatiu, perquè jo ja havia passat el Covid, sense saber-ho. I les cinc proves que m'han fet sempre n'eixia negatiu, però els anticuerpos tenia ahir. I quan van notar la meva debilitat, ahir van atacar. I en qüestió d'una setmana em van destrossar. Clar, i per això vas anar directament a l'UCI. Tu tenies ja problemes, algun problema respiratori? Ningú. Jo vaig anar a urgències perquè no era normal, que jo no poguera, no vam una sabata, no podia plegar. Clar. I era això, era una falta d'oxigen tremenda. Jo vaig anar en UCI, jo vaig saber la gravetat quan entre en planta UCI el Covid i veig que allí 7 persones allí totes en escafandra esperant-me i dic, esto es otro rollo. Mm. Una cosa, tu en esos 8 dies en la UCI estaves conscient tots els dies? Sí, la veritat és que sí, estava conscient. És d'un menys a més, és molt dèbil, la respiració sobretot, oxigenació, i és una tasca molt poca por de recuperació. On els infermeros, bueno, no t'ho puc ni explicar, la feina que fan dia a dia, perquè ells mateixa elaboren el teu tractament. Ell no agarra, ells diuen, ells és el potet, pren-te'l. No, el metge li diu, prova en esta, i ells mesclen les coses i te van provant dia a dia en estadístiques. És increïble, és pavorós. Jo justament tinc la sort o la desgràcia que estava en primera fila. Jo estava ahí en el boxe, que deia jo, com si fos un aparcament, i la taula de treball estava ahí. I jo al·lucinava totalment. Mm. Alfred, durant aquests 8 dies, clar, ja no només la incertesa de veure com anava a evolucionar la Covid-19 o en el teu cas, en el teu cos, clar, i totalment desconnectat sense poder parlar amb Beatriz, la teua parella, i els teus fills. No, pues tenen aquesta diferència. Tenen la diferència que si tu pots, el deixen el mòbil i el donen un temps per poder parlar, que és supercomplicat, perquè no és... n'has el mòbil, n'has, para, no, cada volta que tenen que donar el mòbil, tenen que entrar, tenen que canviar-se, posar-se el traje EPI i portar-te el mòbil. I després anar-se, o sigui, no és, n'has el mòbil, clar. No, n'hi ha una faena, antes de donar-te el mòbil, però increïble, per donar-te aquest mòbil perquè tu puguis parlar. Alfredo, tu tens 54 anys, clar, una edat jove, però vaig estar, com dius, a l'extrem per allò que molta gent, inclús més jove, pensa que això de la Covid-19, el afectar algunes patologies o no, empitjorar és ja a partir de certa edat, però no. Jo voldria que aprofitar el teu cas, Alfredo, per allançar aquest missatge de per favor, tingueu trellat, tingueu sentit comú, tinguem responsabilitat i evitem qualsevol situació perillosa, no? Totalment. És més greu del que pareix. És perquè jo ni sóc fumador, ni he fumat... Saps? Jo, de fet, m'he recuperat tan ràpid, però també per això... Però vull dir jo que qualsevol gent sana que l'ha tingut el Covid, a lo millor, i el passa normal, però si li agarra... li taca una cosa sensible que té, per molt fort que siga... És realment perillós, de veritat, realment perillós. I difícil de superar. Clar, i jo suposo també, Alfredo, que després, una vegada detectat el positiu en tu, la teva família rebria les proves PCR. Sí, ells van rebre i van donar positiu. Ells. Mm-hmm. Sin embargo, jo sempre he donat negatiu. O sigui, que, però... és que inclús podia ser que ell hagués estat infectat per una altra via, no per mi, perquè jo no contagiava ja, i havien passat ja prou dies ja. O sigui, que és molt complex. Però ni Beatriz ni els teus fills han tingut que ser ingressats en l'hospital. No, res, simplement han estat confinats, han passat molt leve, sense problemes ni res. Mm. Una cosa, ese dia, el passat dilluns, el vaig donar l'alta...
Com va ser aquest moment? Pues la veritat és que gana, tens ganes d'eixir. Lo més dur, clar, lo més dur és la UCI, i UCI Covid. Una cosa és UCI i UCI Covid. L'UCI Covid és lo màxim, és no te tracte quasi, és la gent entra a tractar-te perquè té que entrar precís, no pot dir ara vaig, ara vinc. Entonces, estàs com a... No vull dir-li a l'home este que vull que un got d'aigua per no molestar-lo, que es posa el traje per portar-me el got d'aigua. M'espere i quan es canvi a veure si pot portar-me... És totalment un altre rotllo. L'UCI és fotut, UCI Covid és un altre planeta. És una altra història totalment. Totalment. Sí. Suposo que tu estaries assustat. Jo vaig assustar realment el dia que d'urgències plegué allà a UCI Covid i veig el que estava esperant-me, ahir dic, buah, així passa alguna cosa, així passa alguna cosa. Sí, però tornem al moment de tornar a casa. Clar, ens imaginem, Beatriz, la teua parella, la teua dona, les ganes que tindria de tindre't a casa. Claro. Els teus fills, Ivan i Natàlia, quines edats tenen? Tenen 15 i 18 anys. Quina va ser la reacció en veure son pare? Pues ganes que de veure i de parlar. Perquè que parlàvem, gràcies al mòbil parlàvem prou. Però volia que es contara tot el que havia viscut. Perquè, clar, ja t'he dit, hi ha altra gent que estava més separat. Jo estava en primera línia. Jo tenia gran hermano davant. Tenia la vida en directe. Jo he vist com una infermera s'ha derrumbat perquè no podia més. He vist com un enfermero li dia, són les 5 de l'esperar, vés-te'n a dinar, però és que no havia morzat aquesta persona. I dic, no, tinc que acabar això, hasta que no acabi això, no... Espectacular. I clar, volia que escoltara la vivència. Una cosa, ese sobreesforç del personal sanitari, jo voldria que tu has sigut testimoni de primera fila per a fer aquest reconeixement del personal sanitari que treballa de valent i fa més del que hauria de fer en aquests casos de pandèmia de Covid-19 i tu has sigut testic d'això, veritat? Totalment. N'hi ha falta de personal 100%. Tenen un estrès, tenen una acumulació de treball... és massa, jo crec que és massa, i això repercuteix en el pacient. Ells volen entrar dins de la zona Covid per atendre el màxim temps possible i aprofitar aquest temps que s'han canviat ja per a curar-te o donar-te aquestes medicines. Entonces, aquest temps... Què fan? D'on se ho lleven? Se ho lleven del menjar, se ho lleven del dormir, se ho lleven de una cridapa... Se ho lleven de tot perquè primer eres tu. Però dic realment com és, eh? Eres tu primer 100%. És així, no? Tens la sensació d'haver estat més que mimat? Sí. I el que jo veig també a vegades és que... Imagina tu que busquem un boli, perdíem 10 minuts en un boli. Un boli roig, necessito un boli roig per... Tio, no tenim un boli roig, aquesta persona. Falta material tonto, un boli. Tipes, ells li fan als enfermeros, es fan les gràfiques de les medicines que han dit que efectuen, com han evolucionat tota la nit, està tota la nit ahí, tot el dia. I buscava, una xica s'enganya i li buscava un tipes, no trobava un tipes per poder rectificar. 10 minuts buscant un tipes, una persona que està allí, donant-ho tot. M'enfadava. T'enfadaves, però grans persones. Suposo que has conegut allí... Enormes. A grans persones. Enormes. Jo t'he dit que no tenien hora d'entrar, no tenien hora d'eixida. No, era... I són 3, 4, 5 turnos que és un equip, són un equip. Jo entro mitja hora antes per donar-te el part del dia següent i si s'allarga, els metges, si anàvem que entrar a fer coses d'auxiliar, entraven. Bueno,
un equipo, era una pinya, ya que viure, és que n'hi ha que viure, és excepcional. Bueno, com tu dius, grans persones, grans professionals que davant d'aquesta mancança, d'aquesta falta de recursos, fan el que poden per a que els malalts, com has sigut tu, en casos extrems, pues ho tinguin tot, estiguin ben atesos i puguen superar aquesta malaltia, aquesta Covid-19. T'ha canviat el concepte de la vida? Pues sí, sí. Jo sóc, bueno, qui em coneix, sóc burro de la faena. Jo fa 35, jo tinc un bar i fa 35 anys que no falta mai. Jo he anat escaiolat, no he agarrat mai una baixa, jo he anat en calentura, jo he anat pam, pam, jo ahir. I crec, espero que això s'acabi. Jo, si estic malament, aniré al metge, què em passa, i si tinc que estar en casa, estic en casa. Però jo, per mi, anar al metge era perdre un dia de feina i per mi això era com ser viure. I espere no canviar de pensar i canviar el xip. Una cosa, i quan Beatriz el diga, ves al metge... No, aniré. A mi no m'ho dirà perquè aniré. Perquè ja t'he dit que si no m'arrastra ella, jo en cada dia, esperem un dia més a veure... Un dia més. I millor aquest dia no haurà plegat. La veritat és que és un plaer, no?, parlar amb tu, parlar d'este resultat, però també com aquest missatge que acabem de donar, perquè més tenint aquests fills, Ivan i Natàlia, d'aquestes edats, que és important, perquè aquestes edats moltes vegades no són realment conscients, i és important, no?, i els teus fills ho tenen en casa i saben el que es poden jugar, perquè no només són ells, són, quan després tornen a casa, el contagi que poden fer la resta de la família. Exacte. La gent no és conscient de l'empastes que es pot armar, d'una tonteria, d'un allò, s'arma un pitote que a vegades n'hi ha sort, no passa res, i a vegades no n'hi ha tanta sort, i és fatal. Bueno, jo crec que aquest testimoni val la pena, havien d'aprofitar-ho. Per cert, has dit que el dediques a l'hostaleria durant quants anys? 35 anys porta ja. No has dit el nom del bar, pots dir-lo? Bueno, és el bar Nilos, la gent ho sap, el bar Nilos, sí. quan van veure la gent el bar Nilos tancat, algo passa. Clar, perquè Alfredo no tanca aixina com aixina, no? Sí, exactament. Bueno, jo crec que per això t'emportes aquesta mala experiència d'haver passat per la Covid-19, però aquest servei, aquesta atenció fantàstica que dius que t'ha realitzat el personal sanitari. Per acabar, donar les gràcies, tu mateix. Donar les gràcies, sobretot, enfermeros, enfermeres, auxiliars, els metges, aquest equip que és... Jo intentaré ara, pues, el que he vist que fa, si es fa falta bolis, llibretes, intentaré portar tots els que es puguen, parlaré inclús caixetes, perquè ells agarren els medicaments que fabriquen en bolsetes i se ho emporten a Xina, a dins de la zona. Unes caixetes, no tenim ni les caixetes. Tot el que he vist que necessiten, intentaré per puestos trobar-ho i portar-los. No ho dudes. Una cosa, que si necessites qualsevol ajuda per a fer una crida i fer difusió, per a replegar qualsevol tipus d'articles que penses que puguen fer falta, ens ho dius i nosaltres ajudem a fer la difusió per a replegar el major nombre possible. Per a aquests grans professionals de la sanitat. Compte amb vosaltres. Bueno, pues un plaer parlar amb tu, donar-te una forta abraçada, enhorabona, a disfrutar-ho en família i que el teu cas servisca com a exemple per augmentar la consciència del perill que suposa esta pandèmia de la Covid-19, del coronavirus, i que, com diem en valencià, que no fem el burro, que tinguem trellat davant d'esta pandèmia. Una forta abraçada i enhorabona. Igualment, ha estat un plaer. Molt bé, gràcies.
Gràcies a tu. Pues ahí estava el cas que volíem fer-ho ressò avui, Alfredo Gironès, 54 anys, que pràcticament fa una setmana, el dilluns passat, li donaven l'alta en l'Hospital Francesc de Borja de Gandia després de passar 8 dies en la UCI, un dia en planta Covid-19 i dos dies en planta normal en el centre hospitalari de Gandia. Posem el punt i final amb este testimoni. Gràcies per la seva atenció, la seva companyia. I ja saben, si tenen ganes de més, es troben així, en el magazín de Telesafor. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida.